Bon dia i bona diada de Sant Jordi a tothom. Benvinguts i benvingudes a la tercera sessió del Seminari de Salut Planetària de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, un seminari coorganitzat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació, Agenda Rural, el Departament de Salut i el Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible. Gràcies a tots i totes per estar connectades avui. Tenim per davant una sessió molt interessant. Abans de començar, comunicar que les gravacions de les sessions i les presentacions dels ponents estaran disponibles a la pàgina web de l'escola a partir de la segona quinzena de maig, una vegada s'hagi acabat el seminari. I comencem. Bueno, l'última sessió vam poder gaudir i aprendre molt dels quatre ponents que ens van parlar de la crisi ecològica i especialment del nexe biodiversitat i salut i de la necessitat de transformar el nostre sistema alimentari i de canviar com consumim i produïm si volem treballar i assolir la salut planetària. Avui tenim el luxe de comptar amb quatre ponents d'alt nivell. Tenim amb nosaltres la Caroline Daher, que ens parlarà de salut i benestar a les ciutats, de la importància d'uns entorns urbans saludables, en Jacobo Mendioró, que ens explicarà l'impacte de la crisi climàtica i ambiental en la nostra salut, a la Pilar Ciruela, que parlarà de la problemàtica de les resistències antibiòtiques i de la importància de fer-ne un ús responsable, i en Manel López de Har, que ens explicarà el marc de One Health, un marc per abordar la salut d'una manera integral. Així que comencem amb la primera ponència, que és la ponència de la Caroline, que ens explicarà que bueno, la majoria de les ciutats actuals estan dissenyades d'una manera que promouen la contaminació de l'aire, la contaminació acústica, les illes de calor urbana i la inactivitat física. La Caroline ens parlarà de la importància de planificar les nostres ciutats tenint en compte la salut i la biodiversitat. La Caroline Daher és especialista en salut pública amb més de 20 anys d'experiència connectant la investigació amb la implementació de projectes, compta amb títols universitaris en estudis mediambientals, en salut pública i en intervenció psicosocial. Actualment és la coordinadora de la iniciativa de planificació urbana, medi ambient i salut de IES Global. Caroline, com es poden transformar els nostres entorns urbans per fomentar estils de vida sostenible i saludables? Quan vulguis. Hola, molt bon dia. Feliç Sant Jordi i gràcies per l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres a compartir d'este tema que em apassiona. Començarem una mica del principi parlant de lo que és la salut. I la salut és un estat total de benestar. Doncs, si adaptem si adoptem aquesta definició, podem entendre que el que determina la nostra salut realment són moltes coses que no depèn totalment de nosaltres com a individus, no? Però que en la gran majoria depèn dels contextos i els àmbits en què vivim, treballem, gaudim i estem. I dins d'això, quasi un quart de la nostra salut es determina per l'entorn físic en què estem. Això és una gran oportunitat de pensar com els nostres entorns, en aquest cas els entorns urbans, perquè és on viu la majoria de la gent, podem construir i gestionar perquè proporcionen salut. Doncs aquesta diapositiva és una mica complexa, però és per només d'explicar que ja podem veure en Europa de que fa ja diverses dècades estem en una situació on les malalties no transmissibles, és a dir, les malalties cròniques que poden durar dècades i podem patir de diverses a vegades, per exemple, un diabetis i una hipertensió, són la majoria de nostres malalties. I aquesta és molt important perquè són les malalties que estan connectats amb el estil de vida i en les exposicions que tenim al nostre entorn. I també molt important és que sabem que els entorns urbans empitjoren les ciutats, agraven la inequitat. Doncs això és molt important perquè quan pensem en les problemes i les solucions sempre hem de pensar que no podem deixar enrere ningú. És molt important prestar atenció a les poblacions vulnerables per aconseguir la prosperitat per tothom. Doncs un dels punts principals que vull explicar avui és que els impulsors de la salut venen de fora del sistema sanitari. Tenim la sort de gaudir d'un sistema de salut molt bona aquí en Catalunya, però no és suficient per a donar ni promocionar la salut. Volem que les persones tenen aquest accés quan estan malalts,
però més important és prevenir que no estem malalts, no? Que gaudim d'una plena salut emocional, físic, mental durant tota la vida i hem de recórrer al sistema sanitari el mínim possible. I per això hem de repensar el model urbà. Per què? Perquè això és com tenim l'espai públic i el model urbà actual. I això és el nostre espai públic. I l'espai públic és un recurs, és un bé comú que estem donant un ús que podem entendre que aquesta imatge, per exemple, no dona la impressió de salut, no dona una sensació de benestar. Però així és com estem otorgant la majoria del nostre espai públic. Doncs aquest model, en seu origen, segurament estava dissenyada i implementada amb les bones intencions per les necessitats en aquell moment, però avui en dia, amb la densitat que tenim i l'activitat, genera moltes disfuncions que entrarem una mica en detall ara. I hem de repensar, perquè els costos en salut, econòmics i socials d'aquestes disfuncions són molt alts. Doncs aquí és un marc, és una mica complex, però bàsicament el que intentaré a deixar-vos clar és que el disseny urbà, perquè determina una sèrie de característiques com la densitat de connectivitat, determina en el nostre comportament i aquests comportaments estan vinculats amb exposicions, per exemple, de temperatura i qualitat de l'aire, que estan molt vinculats amb enfermedad i mortalitat. Doncs, en eix global, nosaltres centrem en cinc coses. Hi ha altres coses, com la qualitat de l'aire, el menjar i tot això, però centraré més en aquestes exposicions avui. Doncs, la contaminació de l'aire és un dels principals problemes ambientals que tenim en tot el món. Realment és una epidèmia. I jo crec que la majoria de la gent no estem donant compte de la importància i la magnitud d'aquest problema. No hi ha cap sistema del nostre cos, no hi ha cap moment de la nostra vida on no estem afectades per això. Hi ha milers i milers i milers d'articles científics molt consolidades que ens indiquen que la contaminació d'aire és una gran amenaça per a la nostra salut en tots sentits. Per exemple, aquí és un podem veure, no?, que en les ciutats com està el que estem respirant. És difícil perquè no ho podem veure i percebre en el dia a dia, però és per estar allí. I són només alguns dels impactes, per exemple, estos de Barcelona, un estudi que hem fet a les escoles que demostra que nens que van en entorns més contaminats es afecta la capacitat de rendiment, la capacitat cognitiva. I aquí podem veure que és problemàtic no només perquè està afectant el moment, però estem generant inequitat per tota la vida. I la majoria dels nens no escollien on van al col·le. Doncs això, per mi, no és una situació que hem d'acceptar, que els nens tenen aquestes exposicions que estan vinculats amb problemes de curt i llarg termini. La bona notícia és que ho podem canviar i es pot recuperar, no? També, per exemple, la contaminació d'aire i càncer. Jo crec que la majoria de la gent no es dona compte que ara en Europa gairebé un 15% de la contaminació de l'aire del 15-20% del càncer de pulmó ve de la contaminació de l'aire. Doncs això és un gran problema, perquè el càncer és un problema de salut molt greu i molt costós i les persones no determinen, no poden decidir si respiren o no arreu on viuen. Doncs és un problema que hem d'adreçar des de l'àmbit públic, de les administracions públiques, de garantir que aquest bé comú, que és l'aire, té una qualitat suficient per a no estar vinculats amb aquestes malalties. I simplement per dir que moltes vegades parlem que és molt costós de fer les coses diferents, de canviar els cotxes elèctrics o invertir en transport públic, però si calculem realment els costos del model que tenim actual, no només en la contaminació de l'aire, podem observar que és un cost anual molt important per cada persona. I què podem fer amb aquests diners? Amb moltes altres coses, no? Doncs hi ha un cost sanitari, però malgrat quan fem els càlculs a nivell d'ingegeria o planificació, aquestes costes de salut quasi mai entren o no entren suficient perquè entenem realment d'una manera més holística la situació. Doncs estem a punt de demà, i hi ha un altre pas important, en setembre està a punt de que Europa aprovarà uns nous directrius de qualitat de l'aire. Aquestes són molt bones notícies i és una de les millors oportunitats que tenim ja per dècades d'apostar per una salut millor de les persones. I canviaran, baixaran bastant. Aquestes són les propostes, aquests són els diferents escenaris i les propostes. Doncs Catalunya ha d'entendre que estarem incomplint amb molts d'aquests nivells i hem de decidir si volem estar en el cap o la cua
d'Europa en adreçar esta problemàtica, perquè hi haurà aquests no directius i també, per exemple, la possibilitat de que la ciutadania llevan a les administracions a tribunals per no protegir els seus drets a tenir aquests béns comuns netes. Doncs això serà un gran pas per la salut i hem d'entendre que aquestes polítiques, tot i que tenen conseqüències per a la indústria de l'agricultura i la mobilitat, al final són molt necessaris a nivell de salut pública. És molt defensable des d'un punt de vista de l'evidència. Seria com dir avui en dia que hem de poder fumar per tot arrere. No, perquè l'evidència no s'ha indicat molt clarament. Doncs ha arribat el moment de la qualitat arrèlica. Bueno, ja fa anys, però ara s'està fent els passos necessaris per garantir la salut. El soroll és una exposició ambiental molt subparlat i subestimat per el gran impacte que tenia. És la segona més important. I el soroll té els impactes auditius, que tots podem pensar en aquestes exposicions, però també té molts altres impactes en la salut que no són auditius. Per exemple, la hipertensió activa hormones, activa processos d'inflamació que podien estar vinculades amb malalties cròniques. Doncs, en ciutats com Barcelona i altres ciutats, en cada ciutat té per més de 50.000 persones, tenen el mapa de soroll, podem veure que de nou el trànsit i en alguns aspectes de l'oci contribueixen a això. I és una gran càrrega de malaltia, sobretot també perquè no ens deixa dormir i la càrrega mental de no poder descansar és molt gran. Doncs és altre problema que el model de la ciutat contribueix molt a com experimentem i el grau que tenim de soroll. També l'activitat física és algo que la paradigma ha canviat molt. Ja no parlem només d'anar i a la gimnàs i sofrir una mica, parlem de que cada dia compta, és a dir, cada moment del dia pot ser una oportunitat per fer activitat física. Doncs amb això hem de pensar com podem fer que la gent es mouen més. El que necessitem, sí, ningú dirà que no hem de fer esport, no, hem d'anar al gimnàs, però en el dia a dia hem de moure'ns més. Com podem garantir això d'una manera sostenible i eficaç econòmic? Doncs assegurant que els nostres entorns, per exemple, són adequats i segurs i atractius per a gent, per exemple, fa les activitats diàries de manera sostenible, per exemple, que tenen accessos a carrers i entorns, doncs permeten i inviten a la gent, almenys si no poden fer totes les trajectòries, en caminar, en bicicleta o en combinar amb transport, almenys algunes, en el dia a dia, que no hem de fer alguna cosa especial per fer res, perquè podem moure'n dins del dia a dia. I altra vegada podem veure com el disseny urbà és un gran factor que determina, per exemple, la gent a Copenhagen no van en bicicleta per la salut o per el medi ambient, van perquè en bicicleta perquè és el més eficaç i el més econòmic i el més fàcil de fer. Doncs així és on el disseny urbà influeix. I també, finalment, altres ponents segurament entrenaran bastant en això, però hem d'entendre que cap continent o país o ciutat està exempta a aquestes afectacions. I, per exemple, agafem el tema de temperatura, que curiosament avui estem amb temperatures molt baixos i una situació un poc inesperat, a la millor, però en general estem experimentant canvis en la temperatura i sobretot en estiu i el calor empitjora tot. Estos són només alguns exemples. Aquí tenim també el repte de que alguns d'aquests indicadors a nivell internacional no baixen a nivell de ciutat o territori. Doncs tenim indicadors a nivell per a Espanya, i això és altra cosa que hem de millorar, no? El sistema de dades, però el calor pot canviar tot. La qualitat de la nostra alimentació serà pitjor, és a dir, encara que estem menjant igual, la qualitat serà més pobra. Hi ha malalties que Jacobo ja parlarà, no? Que estem començant a haver malària en alguns països, en llocs urbans on mai han tingut. És això per el canvi de patrons de clima. I bàsicament perquè qualsevol altre escenari és molt més car i no podem permetre, no? Doncs no només aquí a Espanya podem veure, jo vull mostrar aquest APES nou i és molt interessant, però l'important d'aquest gràfic és entendre que en el morat és les temperatures extremes on tenim un percentatge del mort, però tenim un gran percentatge d'aquest mort que són en temperatures normals de l'estiu. No cal que tenim un episodi de temperatures molt agudes perquè hi ha morts en les ciutats durant l'estiu, en temperatures normals, i aquestes són poblacions vulnerables, no? Doncs, i aquest escenari
que està previst. Amb això tenim un problema greu de salut pública que les nostres ciutats no estan realment adaptats per poder fer front, sobretot en les poblacions vulnerables. Això és per, en gran part, l'efecte de l'illa de calor i la qualitat de la vivenda que tenim. La vivenda és una intervenció de salut públic. Doncs podem veure en els entorns urbans com estan construïts amb superfícies durs, d'hormigó i fosques, absorben el calor i sobretot a nit, aquest calor es queda i no es dispersa i no podem descansar. I el cos no pot funcionar bé i descansar. Però podem veure que, altra vegada, amb un disseny urbà, per exemple, que incorpora més característiques de verd, com els arbres, com una gran innovació, no? Un arbre, podem reduir bastant aquest problema. Doncs tenim aquesta problemàtica, però hi ha solucions. I la verd és un altre element, que per molts dels reptes urbans que tenim en aquests moments, el verd va ser un gran aliat. I té ja consolidat una base d'evidència molt sòlida dels múltiples beneficis que tenim. Per exemple, no? Per les dones, per als nens, per a les persones majors, hi ha molts beneficis. Doncs com podem incorporar la natura? Això és un estudi, altra vegada, en Barcelona, que posant, per exemple, els eixos verds que tenim, incrementant el verd, podem tenir uns impactes bastant significatius en la salut mental de les persones. I, doncs, altra vegada, aquí estem fent en una intervenció urbà, però la conseqüència és una millor salut, entre altres coses. I els espais blaus no són tan investigats, però tota l'evidència, la que hi ha, apunta a la mateixa direcció. Doncs la natura és un gran aliat. Però la falta de natura també està vinculat. I sobretot aquí podem veure que aquest número està molt vinculat a que en moltes ciutats, tot i que tenen verd, no està ben distribuïda. Doncs necessitem que els parcs i el verd estan per tot arrere. No hem d'anar 20 minuts per anar a un parc. I podem veure, en moltes de les nostres ciutats, aquí tenim una distribució no adequada de verd. Cada persona ha de tenir verd al seu costat. Doncs l'altre gran punt que vull fer aquí és que quan pensem en la salut, la prosperitat, la qualitat de vida, tots els sectors tenen una oportunitat crítica per a participar. Jo diria fins a una responsabilitat. La salut no és una cosa de sistema només sanitari. És una responsabilitat de tothom. I podem, possiblement, amb les polítiques i el disseny urbà, fer tants canvis tan importants com tenir l'accés, no?, a una metge o uns medicaments. Doncs com podem fer això? Bueno, evidentment, havíeu parlat en aquest curs molt de la necessitat d'anar des d'un punt de la salut com una cosa individual a aquesta visió de la salut com a una cosa més global de la salut planetària, que l'estat del nostre entorn, nostres ciutats i la natura i la biodiversitat està totalment vinculat amb la nostra salut. Si una no està bé, l'altra tampoc. També tenim els ODS i tot i que l'ODS té su propio 3, no? Número, podem veure que realment la salut urbà o el context urbà està vinculat amb totes altres, amb temes de salut. Doncs la salut és una cosa transversal i hem de pensar i veure-lo així, perquè realment és necessari de contemplar que tots els nostres objectius estan vinculats amb la salut. Bueno, necessitem per això una aproximació molt multisectoral. Entendre i saber i tenir integrat que la vivenda és, per exemple, un intervent salut. Necessitem uns canvis de paradigma que com està destinat i ortogat i al nostre espai públic. Per exemple, recuperar l'espai públic a ús només de vehicles motoritzats a altres usos que permeten tenir contacte social, relacions, contactar amb la natura. I per això, per exemple, una intervenció d'un canvi de model com la superia, efectivament, com canvia les exposicions i aquest entorn pot tenir un impacte en la mortalitat. Doncs el model de la ciutat és una, model, és una activitat que influencia molt a la salut, és una intervenció en salut pública. I aquí podem veure, no? Efectivament, quan fem les avaluacions d'impacte en salut, fent canvi a un model de transport més actiu, guanyem molts aspectes en salut. I si posem la infraestructura, també les persones estan més disposades a anar. És a dir, si tenim carrils de bicicleta de qualitat, la gent anirà en bicicleta. Podem educar-les, també és necessari, però és necessari tenir també la infraestructura. També, per exemple, com reptes com la solitat i la salut mental, podem veure
com la natura en les nostres societats i els entorns poden fer un paper. Aquest és un dels assajos clínics que estem fent per veure com el contacte amb la natura en grups poda, això estem fent amb la Generalitat, no? De fer front a l'epidèmia que tenim de la soledat i salut mental de les persones. Tenim altres programes, per exemple, de refugis climàtics que estem fent a nostres col·les perquè transformem, no? Podem veure en un costat els entorns en què tenim els nostres nens, que podem, jo crec que entendre també que proporciona poc salut a un entorn així, tot i que el futbol dona activitat física tot així, però altres models que combinen en diferents activitats i poden donar molt més als nens. A més, a amortiguar una mica els efectes de la temperatura. Hem d'entendre, per altra banda, que tenim solucions tecnològics que són solucions necessàries però molt parcials. I el cotxe elèctric està en l'escenari com una gran solució, com a la barreta màgica per solucionar tot. I podem entendre, des d'un punt de vista de salut, sí, que és una cosa molt necessària per a reduir la contaminació de l'aire i en alguns aspectes del servei, però no solucionem tota la contaminació, sobretot les partícules més petites, que són les més perilloses, perquè arriben per tot arrere en el cos, i també no canviem absolutament el tema de manca d'espais verds, de temperatura i les lesions. Doncs, si reemplacem tots els cotxes d'avui, a demà, per cotxes elèctriques, per la salut pública és un fracàs. Hem de repensar el model i tenir cotxes elèctriques però menys cotxes, per exemple. També hi ha la regla de 330 que ens ajuda a entendre com ha d'estar distribuïda per tot darrere aquesta verd i altres tècniques. Passar ràpida, com després teniu les ponències, però, per exemple, introduir l'avaluació d'impacte en salut, igual que ambiental, en els projectes urbanístics seria una molt bona manera d'entendre realment quals són els impactes en salut de diferents polítiques i estratègies i intervencions. Tenim, per exemple, aquest rànquing que ajuda a 1.000 ciutats i quasi tots de Catalunya, que són més de 25.000 persones, estan aquí, que podem veure com estan. Tenim aquesta eina que hem fet amb la Diputació per ajudar a les arquitectes i els projectistes tenir en compte els determinants de salut quan fan places i parcs. Tenim, hi ha altres que este també és un producte de la Diputació, un projecte internacional i altres contraparts d'entendre. Tenim també una eina que intenta ajudar com podem avaluar i monitorar per la salut en projectes a nivell de comunitari i urbanístics. Això és de la Diputació. I diferents eines hem ajudat i hem fet unes proves pilots a Mataró, Viladecans i Granollers, ha anat molt bé per entendre com activitats o programes que estan destinats a treballar a nivell comunitari també poden tenir impactes en salut. Això per la Generalitat és un checklist que hem fet a nivell del POM per intentar entendre i consolidar, no?, de manera molt pràctica la connexió entre la planificació i uns indicadors i la salut. I necessitem solucions multisectorals, com he dit, no? I també és molt important canviar el discurs en quant a costos i beneficis. Parlem dels costos de fer parcs, de tenir verd, de tenir autobuses, per exemple, però realment són inversions, perquè amb el canvi climàtic i altres costos de salut, si realment calculem bé i fem l'algoritme que inclouen el cost de salut, perquè els costos de salut són molt alts, la malaltia i la cura i el cost social són molt alts, podem veure que realment al final estalvem. Doncs hem de deixar de parlar de fer les coses de manera diferent, d'invertir en sistemes més sostenibles, en la natura, per exemple, com costos i parlar com a inversions, perquè són inversions i al mig i llarg termini estarem estalvant diners i és molt important. Per exemple, amb aquesta avaluació que hem fet de salut mental, 45.000 anys, 1.000 euros a l'any només en estalvis de salut mental per tenir més arbres i tenir aquest model d'eixos verds. Doncs la natura, repeteixo, que és un gran aliat que hem de tenir molt. I amb la sequera és molt important perquè estem deixant anar molt de la natura, estem deixant morir arbres i verd i això serà molt costós en salut i en diners. I hem de realment repensar això. Em preocupa molt aquesta situació de sequera i com està afectant el verd. Doncs, finalment, per concloure, el model de ciutat que tenim és un en què no hem de buscar la salut, no hem d'anar a buscar
estils de vida saludables. El propi entorn ens ha de proporcionar. I això per mi és el futur que tenim per a tenir una Catalunya de bona qualitat de vida per a tothom i pròspera. I aquí tenim altres recursos, per exemple, que podem mirar. I així acabo. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Caroline, per la presentació tan completa, interessant i rellevant. Recordar que si voleu fer preguntes als ponents, escriviu-les a la part de preguntes i respostes del Zoom, al Q&A, i després del debat els hi farem. Gràcies, Caroline. Ara passem a la següent presentació. En Jacobo Mendioro no pot estar connectat avui a la sessió perquè li ha sorgit un imprevist, però ha gravat la seva ponència i intentarà connectar-se després de la part del debat. O sigui que si teniu preguntes també les podeu posar perquè després es connectarà. En la seva gravació, en Jacobo ens explicarà quin és l'impacte de la crisi climàtica i ambiental en la salut humana. En Jacobo és facultatiu especialista en medicina preventiva i salut pública, té un màster en salut pública de la Universitat Pompeu Fabra. Durant la pandèmia va ser el director de la coordinació de la resposta a la Covid-19 al Departament de Salut i actualment és subdirector general de Vigilància i Resposta a Emergències de Salut Pública a l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Si posem el vídeo. M'agradaria disculpar-me per el fet de no poder assistir. He tingut un compromís que m'impedeix poder estar presencialment i m'hauria agradat molt el poder quedar-me a aquesta sessió i escoltar els meus companys i participar en el debat, però m'ha estat impossible. Llavors, avui parlarem també d'un dels aspectes que també té conseqüències greus de la crisi ambiental i climàtica, en el que fa l'impacte de les malalties infeccioses. S'ha parlat molt, suposo, durant aquestes jornades de com els gasos, no, que s'emeten per la consumició dels combustibles fòssils produeix un calentament de lo que seria tota l'atmosfera. Aquest calentament, escalfament, provoca l'augment de la temperatura dels oceans i també un fenomen d'evaporació de l'aigua. I tot això produeix, i crec que s'ha parlat en moltes ocasions, per una banda, el canvi en el clima de l'oceà, també el que es puguin produir tempestes i augment del nivell del mar, que tinguem molta pluja en algunes àrees concretes en forma molt violenta, i tot això pot provocar també inundacions a la zona. Per altra banda, també és important que l'evaporació de lo que seria l'aigua també provoca sequera, cops de calor i incendis forestals. Llavors, en aquest anàlisi que es fa en una de les rames de la revista Science, van analitzar per separat l'impacte que poden tenir totes aquestes canvis, tots aquests canvis en el clima en quant a l'impacte que té en les malalties transmissibles. Com veieu, la producció de combustible fòssil té, diguem-ne, efectes més directes, com serien les condicions extremes del nostre clima, però també aspectes indirectes en quant a produeix la migració tant dels éssers humans que han d'anar a llocs més segurs, com una proliferació de vectors i d'animals que també poden transmetre malalties, a banda del que ja coneixem de l'augment de la temperatura i de l'afectació de la quantitat i qualitat de l'aigua. I tot això pot provocar l'augment de diferents tipus de malalties infeccioses. Per intentar explicar, diguem, una mica tot el que passa, hem agrupat els problemes que podem detectar en dos grans blocs, no? El que podrien ser causes ambientals externes que produeixen l'aproximació dels diferents patògens a la població humana, però també el que serien les migracions i els canvis que es produeixen a la població que també l'aproximen al patogen. I és el que podem dir que serien causes més ambientals o externes, però també, i no hi ha cap dubte, el que són els canvis climàtics també tenen afectació que podríem dir com a interna,
que són els canvis biològics que d'alguna manera reforcen la capacitat infectiva o transmissible del que són els patògens, canviant la seva estructura o fent aquesta proliferació de vectors que poden transmetre malalties, i també l'afectació de les persones, del propi sistema biològic i immunològic de l'ésser humà. Si parlem més en detall, fixeu-vos que estem parlant de diferents causes que poden produir l'aproximació del patogen a la població. I tots aquestes, diguem, cites que hi ha aquí són estudis diferents que estan agrupats i que han relacionat problemes en el canvi climàtic, derivats del canvi climàtic, amb l'augment de la transmissió d'algunes malalties. Per exemple, els canvis en l'àrea geogràfica de distribució de les espècies i dels vectors, concretament la proliferació de mosquit, ha augmentat el que seria els contagis per les arboviroses, el dengue, el chikungunya, el virus del Nil, Zika, la malària, i també d'algunes malalties transmeses per paparres, com podria ser la malaltia de Lyme. Per altra banda, a més, l'escalfament a latituds més elevades ha fet que normalment els cicles que teníem de transmissió dels vectors siguin més prolongats, perquè el mosquit, a l'augmentar la temperatura, també pot passar l'hivern amb més comoditat i també augmenta el risc de que hi hagi més transmissió de Zika o de dengue. També el fet que hi hagi un escalfament provoca sequera, provoca que els vectors es congreguin en les poques fonts d'aigua que puguin quedar en un determinat lloc, augmentant el seu nombre i, per tant, la possibilitat que es puguin transmetre els patògens que van associats, com seria el cas del virus del Nil Occidental. I ja, per altra banda, diferent, també, com hem comentat al principi, l'escalfament eleva la temperatura dels oceans i pot haver-hi expansió d'alguns microorganismes que estan impulsades pels canvis de clima en sistemes aquàtics, com podria ser el cas del Vibrio cholera, l'anisakis o les meduses. Finalment, aquests, diguem, canvis repentins en el que seria zones concretes, no? Com problemes de sequera, incendis, tempestes, inundacions, també ha fet que es destrueixen hàbitats naturals on hi ha espècies que poden transmetre alguns virus i, per exemple, s'ha també relacionat amb l'augment de transmissió de virus com el Nipah i l'Ebola com a conseqüència de la destrucció de determinades àrees i la migració d'espècies com podrien ser els primats. I, per descomptat, tot el que seria els virus que tenen una transmissió mitjançant l'aigua, com podrien ser el norovirus, la xiguela, la salmonella, l'hepatitis o el criptosporidi. Fixeu-vos, no?, com ha progressat des de l'any 95 fins al 2012 la proliferació i l'establiment de nous vectors. En aquest cas parlem dels mosquits, que no estaven localitzats en algunes àrees i que s'han adaptat als nous ecosistemes com a conseqüència de l'augment de les temperatures, i com aquestes zones que hi havia al nord d'Itàlia, on s'havien detectat els mosquits capaços de transmetre la malaltia, s'han anat extenent per tot el que seria la conca mediterrània, arribant ja també al nostre país. Aquests són els casos, per exemple, de chikungunya o del virus del Nil. Ja veieu que, per exemple, en el cas del virus del Nil, tot el nord d'Itàlia, ja es detecten algunes zones de la costa d'Espanya, del sud d'Espanya, de Grècia, és a dir, com a conseqüència del canvi climàtic i de l'escalfament i de les qüestions que també he comentat anteriorment, els vectors estan més presents al nostre territori, qualsevol cas important pot arribar i establir-se com a transmissora en la zona afectada. De fet, si he pogut llegir les darreres notícies de premsa, realment ara mateix a Latinoamèrica la situació provocada per la arboviroses és greu. Brasil ja porta més de 1.000 morts per dengue en 3 mesos, quan normalment no tenia aquest impacte, però no només Brasil, sinó tot el que seria l'Amèrica Latina, Sud-amèrica, Argentina. Tots aquests països tenen un nivell de contagis ara mateix molt elevat. I no només això, sinó que realment aquesta malaltia que transmesa per mosquits, com podia ser el dengue, ha arribat a Madeira, i d'ahir
ha provocat una epidèmia important i a poc s'ha anat important a alguns països d'Europa i ja comencen, fixeu-vos que estem parlant de finals del 2023, en la majoria dels casos, a aparèixer casos en grans ciutats europees, com podria ser París, com podria ser també, no seria una gran ciutat, però també l'any passat vam detectar per primera vegada en molt de temps casos autòctons en la comarca del Maresme de Barcelona. Fixeu-vos ara en les corbes epidèmiques. Aquesta seria el total de casos de dengue que hem tingut durant el període 2022-2023. Com està creixent? Estem parlant de més de 450.000 casos. I com estan els diferents països del cono sud, no? Argentina, Brasil, Paraguai, Colòmbia, Equador, Perú, les corbes vermelles són aquestes que realment ens indiquen que la situació és molt més preocupant que en anys anteriors respecte a aquesta malaltia. I això només és un exemple, perquè estaríem parlant de que l'escalfament de l'atmosfera ha fet que diguem-ne, hi hagi millors condicions i un desplaçament del que serien les espècies cap als humans, però també els humans, d'alguna manera, estan tenint una sèrie de condicions ambientals que també fan que hi hagi més risc de transmissió. Per exemple, l'augment de les activitats recreatives relacionades amb l'aigua, és a dir, l'activitat en les piscines i en els espais on realment encara hi ha aigua. En alguns països ha augmentat el risc d'algunes malalties, com podrien ser les gastroenteritis i el vibrio, és a dir, que es transmeten, que es contamina l'aigua i, per tant, es poden d'alguna manera reproduir més fàcilment. Les tempestes han provocat inundacions en desplaçaments humans i amb les condicions en què es fan aquests desplaçaments, augmentant el risc també d'altres malalties, com podria ser la legionel·la o el còlera, que es relaciona molt amb condicions precàries i en amuntejament de persones. El canvi és l'ús de la terra cap a zones salvatges, en no tenir les zones de cultius habitual, ha fet que la població també hagi de desplaçar-se cap a zones salvatges i, per tant, al igual que parlàvem d'aproximació dels primats, l'home també s'ha aproximat a zones salvatges i hi ha més risc d'èbola o de tifus. La sequera i les precipitacions han fet que els moviments de bestiar en països en el qual encara no estan en un lloc concret, s'hagin de desplaçar a espais més verds i, per tant, hi ha major possibilitat de contagi no? entre l'home i el bestiar i s'ha relacionat amb brots d'àntrax i de febre hemorràgica. I també s'ha descrit com en els canvis en les precipitacions i la temperatura d'alguna manera també afecten a les reunions socials, amb major concentració de persones en llocs concrets i s'ha relacionat amb l'augment de brots de grip i de Covid-19. Fixeu-vos com la urbanització i la destrucció dels hàbitats fa que el ser humà tingui més contacte estret amb reservoris naturals i que hi hagi més facilitat per al salt interespècie, la qual cosa pot ser un problema rellevant. A banda dels problemes que, com he comentat, també provoquen, com podria ser la proesa, l'amuntejament, la salubritat de les aigües i dels aliments i, per tant, més risc d'augment de transmissió de patògens. Aquest és un mapa amb la desforestació actual. Fixeu-vos que en les zones més fosques no? s'estan produint grans desforestacions. Tota la part blanca doncs no hi ha dades, però ja veieu que tenim un fenomen generalitzat de canvis, diguem-ne, el que serien els ecosistemes naturals degut a les actuacions de l'home. I tenim un exemple molt concret de recentment, l'estiu del 2022, sobretot, d'una malaltia que ja coneixíem des de l'any 60 i que afectava fonamentalment els primats, que és el cas de l'hemepox, que, com sabeu, l'any passat va començar amb un brot, diguem-ne, sobretot a la zona del Regne Unit i d'Espanya, al maig del 2022, i que a poc, a l'agost, ja fixeu-vos com es va estendre fruit de les migracions, encara que sigui una malaltia poc transmissible, fins a finals de l'any 2022, en la qual encara teníem afectació. Però estem parlant d'una malaltia que ve del centre d'Àfrica, que ha tingut fins ara, en els últims 60 anys, gairebé cap cas. Hi ha hagut alguns brots als Estats Units i en altres zones, però una malaltia molt desconeguda i que arribava a poc i com en poc temps ha aconseguit
estendre-se per lo que seria doncs, gairebé tot el món. I hi ha un risc també molt important, que és el que parlava abans de la interacció entre l'ésser humà i el bestiar, perquè ja sabem que les grans epidèmies, a banda de la Covid que vam tenir i que van causar molts problemes a la població humana i molta morbiditat i mortalitat, sobretot van ser virus mutats de grip, en el qual no, la interacció del virus entre el ser humà, les aus o el propi bestiar, perdó, va provocar successives epidèmies de diferents subtipus de gripos enfront dels quals no tenim immunitat. I aquesta interacció tan propera entre l'home, el bestiar i els llocs, diguem-ne, més desconeguts pot produir, no, que es produeixin canvis o mutacions en aquests virus i, per tant, de donar lloc a pandèmies de difícil control. Dos aspectes més, ara ja parlaríem dels aspectes internes. Aquest canvi climàtic també provoca el reforç de la capacitat infectiva dels patògens. Com hem comentat, l'escalfament produeix efectes positius sobre el desenvolupament dels mosquits i pot entrar, no, produir més arbovirosis, però també les tempestes, les pluges, les inundacions poden donar lloc a llocs a espais d'aigua estancada on realment es produeix un creixement molt important dels mosquits, tant per la temperatura com no, per la salubritat de les aigües. I també s'ha relacionat aquest aspecte amb la febre del Vall del Nil, la febre Gogal, l'encefalitis de Sant Lluís. L'escalfament dels oceans i creixement de proliferacions d'aigües nocives, vull dir que també com a conseqüència de l'escalfament dels oceans hi ha unes condicions més òptimes perquè puguin proliferar aquestes algues nocives i també s'han produït casos poc freqüents, però importants, de pseudomonítsia, de cianobactèries, de dinoflagel·lats, canviant l'ecosistema marí. També la reducció, aquest escalfament fa, no, que hi hagi un canvi en la salinitat de l'aigua costanera, permetent més fàcilment la proliferació del Vibrio vulnificus o del Vibrio cholerae, que també s'associen a quadres de gastroenteritis, o també ha fet que el fet de que hi hagi escalfament i precipitacions intenses ha augmentat no només la proliferació de vectors, però també d'alguns rosegadors, augmentant la possibilitat de transmissió de plaga i hantavirus que poden transmetre aquests mamífers. També ja s'han descrit en alguns dels estudis un camp directament el que serien canvis en el propi patogen, amb la calor pot modificar l'expressió gènica d'algunes proteïnes que poden afectar a la transmissió, adhesió, penetració i supervivència d'alguns patògens i també provocar una pressió selectiva cap a virus que siguin més resistents a aquestes condicions climàtiques, com podria ser el cas del Vibrio. I també bueno, hi ha un estudi que descriu com la reducció de defensa d'alguns dels mamífers, en aquest cas del ratpenat, també pot fer, conjuntament amb l'escassetat d'aliments, que tinguin un pitjor sistema autoimmune i que, per tant, puguin ser més propicis a infectar-se primer i després a transmetre la malaltia, com seria el cas de l'hendra. Finalment, també, l'afectació, el canvi climàtic no només pot afectar el sistema immunològic de lo que seria altres espècies mamíferes, però també a l'ésser humà, lògicament, i tot el tema que està provocat per la manca de subministrament d'aliments i de la concentració reduïda de nutrients pot provocar en el ser humà desnutrició, per tant, afectar a la capacitat de poder d'estar protegit enfront del sarampió i còlera. Pot provocar un fracàs del sistema immunitari humà per adaptar-se als canvis de temperatura i permetre la infecció per virus respiratoris, com podria ser la grip. Ja s'ha comentat, però la sequera i la reducció d'aigua i de l'aigua potable fa que hi hagi més concentració de persones en aquests llocs en condicions precàries i augmenta el risc de diarrees, de còleres, de disenteria, de malalties transmeses per l'aigua i que el sanejament deficient de l'aigua també pugui augmentar les infeccions per tracoma, clamídia, E. coli, giardia, febre tifoidea, etc.
També les pluges intenses i les tempestes amb danys en el sistema de clavegueram pot provocar augment d'aquestes malalties transmeses per l'aigua i, per descomptat, hi ha un aspecte també que és molt rellevant, que és que els desplaçaments i la precarització també poden reduir l'accés a l'atenció mèdica i provocar brots de malalties que normalment serien ben ateses, com la gonorrea i altres malalties d'infecció sexual. Fixeu-vos com la relació, no? Tot això seria el nombre d'estudis que ja han relacionat bé l'escalfament, les precipitacions, les inundacions, amb tots aquests diferents patògens, tant siguin virus, bactèries, protozous, etc. I estem parlant de que hi ha una evidència científica bastant important. Tot el que he comentat té un o diversos estudis darrere que demostren com el canvi que s'està produint com a conseqüència del canvi climàtic augmentant la possibilitat de totes aquestes infeccions. I a més tenim un altre problema, i és que tenim un món que està molt globalitzat, en el qual, com hem comentat amb el MPOX, qualsevol d'aquestes malalties, doncs, que poguessi aparèixer de nou, que pogués aparèixer de nou, podria ser fàcilment transmesa en tot el món i provocar brots de malalties que estiguin geogràficament molt allunyades, dificultant molt el seu control. Fixeu-vos, no?, quina és l'activitat diària, que seria aquesta foto de baix a la dreta, on tenim, no?, el nombre de vols que hi ha cada dia i arriba el nombre de línies comercials establertes i que podia donar, no?, per exemple, casos de pòlio, perquè encara tenim pòlio al món en alguns llocs que s'està transmetent, que fàcilment poguessin arribar als nostres països importats i que tenen, com sabeu, unes conseqüències molt greus, encara que, bueno, ara no les veiem, però en els anys 50 produïen aquest quadre amb una elevada morbilitat com fruit de la paràlisi que van produint, no? Finalment, un altre tema que potser pot semblar una mica de ciència-ficció, però que també és molt rellevant, el canvi climàtic i l'escalfament del planeta pot provocar el desgel de zones de neu permanents i, teòricament, alliberar patògens que hagin pogut estar hivernant o encongelats fa molt de temps i que amb la reducció de la neu puguin infectar animals de les zones i provocar l'aparició d'un nou patogen que ara mateix bueno, es denomina com patogen X perquè no sabem qual seria, però que podria suposar un problema molt greu depenent del que trobem, no? I de fet, l'OMS ja està amb un grup d'experts, com veieu aquí, analitzant tots els més de 1.400 espècies de diferents patògens que hi ha actualment que poden afectar a l'ésser humà per tal d'intentar anticipar-se a quin seria aquest nou patogen que podria provocar problemes a la humanitat. Llavors, com a conclusions, i us he tingut que anar molt ràpid, però realment el nombre de malalties que poden aparèixer, que poden augmentar com a conseqüència del canvi climàtic, és molt elevat i poden realment agravar la situació que ja coneixem, que seria exclusivament del canvi climàtic. Crec que és important el poder realitzar jornades com aquestes en les quals podem d'alguna manera actualitzar coneixements, preveure què és el que esperaríem que passés en els propers anys com a conseqüència d'aquest canvi i preparar-nos per donar resposta. Però tot això no deixa de ser una diguem-ne, una preparació reactiva. Realment hauríem de poder intentar atacar les causes principals, que en aquest cas seria tot el que està passant per produir l'escalfament de l'atmosfera i totes les derivades que té, i començar a fer una gestió del canvi per tenir, diguem-ne, un planeta més sostenible i menys afectat per aquests canvis, perquè si no viurem en un ambient més propici a les infeccions, agravant, ja dic, els problemes fonamentals que ja teníem. I això seria tot. Disculpar-me de nou per no haver pogut assistir a la sessió i us desitjo que un
un bon continuament de la jornada. Moltes gràcies. Bueno, en Jacob ens ha explicat molt bé com la crisi climàtica i ambiental impacta a la salut humana. I ara la Pilar Ciruela ens parlarà de les resistències antibiòtiques i de la gran importància de fer-ne un ús responsable. La Pilar Ciruela és metgessa, doctora en medicina, màster en ciències de la investigació i especialista en medicina preventiva i salut pública. És membre ciber en epidemiologia i salut pública i membre del Pla Nacional de Resistències Antimicrobianes i del Comitè PROA de Catalunya. Des del 2015 és la cap de Servei de Prevenció i Control de Malalties Emergents i coordinadora del Sistema de Notificació Microbiològica de Catalunya i està a la Subdirecció General de Vigilància i Resposta a Emergències de Salut Pública del Departament de Salut. Pilar, com podria ser un ús racional dels antibiòtics per evitar o minimitzar les resistències antibiòtiques? Com vulgui. Bueno, una miqueta per posar en antecedents, podríem dir que el que és el concepte de la resistència antimicrobiana és aquell procés en el que els microorganismes, tal com bacteris, virus, fongs i paràsits, desenvolupen una immunitat als fàrmacs de tal manera que es fan immuns a aquests medicaments, no? I llavors que desenvolupa o que a conseqüència doncs, no resultaria el tractament eficaç, no? Per combatre aquests microorganismes. Llavors les resistències es poden classificar de diferents tipus, no? Però segons l'origen podríem dir que un microorganisme pot tenir una resistència natural o intrínseca en aquell moment que el bacteri no ha estat mai en contacte previ amb el fàrmac o l'antibiòtic, o una resistència adquirida o secundària quan ja ha tingut contacte amb l'antibiòtic. També podem parlar d'una resistència transmesa o quan es tracta d'una transmissió d'aquell mecanisme de resistència d'un microorganisme a un altre, no? I aquesta part doncs, és molt important i molt crítica. Llavors, resultaria un resultat, una modificació genètica del bacteri i per tant, es deixaria de ser sensible, com he comentat abans. Dir-vos que Alexander, no, si pots tornar a l'anterior, sisplau, gràcies, disculpa. Pues, al 1928 es va descobrir el primer antibiòtic, que va ser la penicilina. Aquest fet va provocar o aconseguir el Premi Nobel de Fisiologia i Medicina per a Fleming. I va ser un fet molt important en el sentit que va disminuir molt la mortalitat per malalties infeccioses, no? Aquest utilització de l'antibiòtic, de la penicilina. Si pots passar a la següent. Justament 5 anys abans de la seva comercialització ja es va veure i es va detectar un mecanisme de resistència, val? Per el que va ser el microorganisme de l'estafilococcus aureus. Posteriorment, si pots anar seguint, em sembla que està d'això, gràcies. Es van veure un descobriment de la transmissió de genètica i aquí desenvolupa una carrera en el descobriment de nous antibiòtics per fer front a diferents malalties infeccioses. Cal destacar que en el moment que es posen en marxa o s'utilitzen aquests antibiòtics, entre els 10 i 20 anys comencen a detectar-se resistències en aquests antibiòtics. Si pots anar continuant, disculpa. Com podem veure, doncs en el 70 la vancomicina, el 88 hi ha les primeres resistències, el 80 els cafapenems i els 90 les resistències. I tot aquest fet va crear ja una preocupació important i va ser el 2001 quan la Unió Europea estableix que és important una cooperació entre la vigilància de les resistències, la prevenció de les malalties infeccioses i la cerca i investigació de lo que són per determinar altres nous tractaments, però també com desenvolupen aquests mecanismes de resistència per tenir coneixement i poder combatre'ls.
no? Per fer front a aquestes malalties. El 2006, doncs, a nivell de la Unió Europea, prohibeix l'utilització d'altres antimicrobians a nivell de dels animals. La següent, sisplau. Podem veure, doncs, si funciona, així com les diferents... el mal ús d'aquests antibiòtics, principalment, és el que dificulta el tractament d'aquestes malalties infeccioses per al desenvolupament de les resistències, i tot això ens deixa que no tenim suficients tractaments per aquestes malalties i ocasiona una major complicació, costos econòmics i una major mortalitat per a aquestes resistències antimicrobianes. Si pots donar-li, podem veure aquí com en l'any 2019 a nivell mundial es van determinar que en van haver-hi més de 1.270 milions de morts a nivell mundial. I podem veure aquí en el gràfic com l'oest europeu estaria situat en la part més final, no? Vull dir, amb una taxa de letalitat inferior a la mitjana a nivell mundial. Per altra banda, hem tingut un estancament en la recerca i desenvolupament de nous antibiòtics, de tal manera que si el 2019 l'OMS va determinar que n'hi havia uns 32 nous antibiòtics per patògens primaris per combatre infeccions per aquests patògens, dels quals només 6 es van classificar com innovadors. Per tant, en tenim una mancança de fabricació de nous antibiòtics. I l'OMS ha comentat que les resistències antimicrobianes estaria situada entre les 10 principals causes com van una amenaça de salut pública i el desenvolupament mundial. I, per tant, tot això, aquests fets, requereixen unes mesures multisectorials coordinades, urgents, per poder aconseguir un desenvolupament sostenible a nivell mundial. Si pots continuar, Carme, sisplau. I llavors, bueno, tot això estaria englobat en el que diríem el One Health, no? Llavors, es van definir diferents estratègies. Llavors, el 2001 ja es defineixen les primeres estratègies a nivell de l'OMS per contenir la resistència antimicrobiana, i és el 2015 quan l'Assemblea Mundial de la Salut i les Nacions Unides traça el primer pla d'acció mundial sobre les resistències antimicrobians. Tot això ja ratificat per també les Nacions Unides per a l'Alimentació i Agricultura i de l'Organització Mundial de la Sanitat Animal. És el 2016, llavors, a nivell de les Nacions Unides, quan comença a donar un enfoc ampli i coordinat de les diferents organitzacions mundials que afecten, no, a la salut humana, animal, de plantes i també del medi ambient. Llavors, el 2023 el Consell Europeu de la Unió Europea recomana fer front la lluita davant les resistències antimicrobians. I per fer front es marca les tres primeres estratègies, no? Promoure l'ús responsable dels antimicrobians amb diferents decàleg establert de quan utilitzar-lo, com utilitzar-lo, amb quines dosis, quines vies són d'administració, informar sobretot al pacient del bon ús, de que és un tractament important i que ha de fer, no, una bona utilització, perquè, o sigui, l'antimicrobià, només utilitzar-lo van davant infeccions per bacteris, bueno, etcètera. Un altre aspecte és millorar la prevenció i el control de les malalties infeccioses, és la clau principal. O sigui, si podem fer aquesta prevenció doncs, amb mesures higièniques, rentat de mans, el que són les vacunacions i després el control d'aquestes malalties infeccioses,
i, per altra banda, augmentar en investigació i innovació d'aquest fet. Llavors, si pots continuar, en aquest mateix document detallen les 5 raons importants per poder combatre les resistències antimicrobians i per què hem de combatre. No? Aquí podem veure que, segons les xifres, l'any 2020, a nivell europeu, es registren unes 800.000 persones que s'infecten per microorganismes resistents. Veiem com en el 2020 ha disminuït una miqueta aquesta xifra, possiblement degut a la disminució que hem observat i la incidència d'altres malalties infeccioses, però possiblement ara el 2024 segur que estarem en un nivell superior, no? Possiblement ja amb xifres semblants a la del 2019, a prop de 900.000. Per un segon motiu seria el gran nombre de mortalitat que ocasiona. Es van registrar el 2020 unes 35.000 persones que van morir per causa de les resistències antimicrobianes. Si pots passar a la següent. Això, traduït en taxes de mortalitat, podem veure... No, la següent. Podem veure que estaríem a una taxa de mortalitat de 8 morts per cada 100.000 habitants. I aquí podem veure com Grècia i Itàlia serien els que presenten una taxa de mortalitat més elevada, al voltant de 20. I en Espanya, ara, al 2020, hem aconseguit que està disminuïda per sota de la mitjana europea. La següent, si plau. S'ha fet una estimació de lo que pot passar en l'any 2050. I es creu que podríem tenir més de 10 milions de morts en aquest any i és una xifra semblant a la mortalitat per càncer i molt allunyada d'altres problemes, ja siguin de les infeccions diarreiques o que dels accidents de trànsit o d'altres malalties infeccioses. Llavors, si podem veure com afectaria a diferent al món, els països del continent asiàtic serien els que disculpeu, serien els que tindrien una major mortalitat seguit a nivell de nombres absoluts, seguits de països africans. I ja amb molta diferència a nivell d'Europa, Sud-amèrica, Nord-amèrica i Oceania. Llavors, hem de tenir en compte la següent. Hem de tenir en compte que a nivell global no com ens afecta el nostre dia a dia, el que fem, la interacció que té l'ésser humà a nivell del planeta i com englobem totes aquestes activitats a nivell del món global, no? I hem de ser curosos i veure aquesta relació com ens pot afectar tant a nivell de les animal com del medi ambient. I llavors, en aquest sentit, un altre el tercer aspecte és com estem relacionats, no? I com es relaciona el que hem comentat abans, tot a nivell de les... situant-nos ja que ja... no fiquen el focus només en els éssers humans, sinó en els altres aspectes dels animals, dels menjars, les plantes i el medi ambient i aquesta, la salut d'aquestes altres parts, com ens està relacionada, no? Amb les resistències antimicrobianes. Aquí podem veure en el gràfic com s'ha reduït el consum de fàrmacs en animals. I aquest compte, encara que s'ha reduït, però hem de tenir en compte que els animals poden transmetre els bacteris resistents tant als éssers humans per contacte directe o també mitjançant la cadena alimentària i això és el que englobaria el concepte de One Health, no? En aquest aspecte, si pots continuar, pots passar, gràcies.
l'ús d'antibiòtics s'ha utilitzat tant per prevenir en els animals, per prevenir malalties infeccioses, però també com molt important com a promotor de creixement. Llavors veiem com a promotors de creixement, amb una menor alimentació, l'absorció de nutrients és major, però sí que és de tenir en compte els més perills que això pot comportar i ja a nivell la legislació a nivell europeu va prohibir la utilització d'aquests antibiòtics en animals a nivell l'any 2006 i a Dinamarca ja s'havien prohibit l'any 95. El 2017 es va eliminar i es va legislar a nivell dels Estats Units i ha estat ja a la Xina com a relació, sí, gràcies. A la Xina a l'any 2019 com s'ha legislat la prohibició d'aquests antibiòtics com a promotors del creixement. Hem de tenir en compte que amb aquestes diferències d'anys, no? Amb les accions que s'han fet a nivell europeu i en altres països, com he comentat. Si no fem unes actuacions a nivell global, tots amb una, la veritat que en aquest aspecte no ens en sortirem, no? Però els diferents aspectes que s'han anat comentant en aquesta sessió i en les altres, no? Amb la globalització que en tenim de totes les accions que estem desenvolupant. I llavors aquí pues, bueno, queda una miqueta en dubte si aquests protocols que estan, no? Que ja descrits a la Xina, si realment s'estan garantint aquest compliment. No? Bueno, llavors hem de... Sí que n'hi ha una llista, de, com molts de vosaltres sabreu, no? Una llista d'antibiòtics, no? Que seria l'ABCD, dels aquells antibiòtics que s'han d'eliminar dintre de la per a l'ús d'animals. Llavors, aquests que s'han evitar, d'evitar, i llavors no estan autoritzats per al seu ús. Uns altres antibiòtics que s'han de limitar i només utilitzar quan no sigui possible utilitzar els que estan aquí en color gris o de color groc. I tenir en compte pues, que hem de fer un bon ús d'aquests antibiòtics també a nivell animal. Bé, una altra quarta raó que podria anomenar és a nivell del el cost que això ens pot suposar a nivell econòmic. Llavors s'ha comptabilitzat que aquest cost pot ser arribar a 1,1 bilions d'euros de forma anual. En tenim tractaments de primera línia, de segona línia i ja de tercera línia. Els de primera línia són pràcticament no s'utilitzen, no? Perquè en molts casos tenim un nivell de resistència molt alt. I pots passar i podem veure aquest el gràfic i podem veure com s'ha reduït l'utilització d'aquests antibiòtics de primera línia, que és l'opció més segura i eficaç. En la segona línia suposaria una alternativa i aquests antibiòtics de tercera línia, que ja fa anys que els estem utilitzant, veiem com ha anat creixent la seva utilització, com podeu veure en la línia vermella, en més del 119%. I aquesta utilització d'antibiòtics de tercera línia el que ens comporta són complicacions, unes estades hospitalàries més llargues i uns costos econòmics superiors. Llavors, dir que aquesta resistència en antibiòtics de tercera línia pues, està creixent i per això pues, és un motiu molt, molt gran de preocupació. Podem veure com tota aquesta... Queden 5 minuts. Val, gràcies. Disculpa. Bueno, com perjudica també a l'escenari econòmic, tenint en compte que en un escenari optimista
a nivell del producte interior brut podria suposar un decreixement de l'1,1% en un escenari optimista per l'any 2050 i en un de pessimista aquesta podria representar doncs, més de quasi el 4% de decreixement del 4%. Val, si doncs passa la següent, sisplau. Comentar que a nivell estatal s'està organitzat el Pla Nacional de Resistència als Antibiòtics amb 6 línies d'accions, que serà la vigilància del consum i les resistències als antimicrobians, el control de la resistència, la prevenció, de la recerca sobre el que us he comentat, no? Sobre les resistències antimicrobianes, la formació i la comunicació. Tot això seguit en l'àmbit del One Health, tenint en compte la salut humana, la salut animal i la salut ambiental. Llavors, comentar que aquest pla està a nivell... ja seria el tercer pla que es comptabilitza. Es va començar l'any 2014, del 14 al 18 el primer pla, el 19-21 el segon pla i el tercer pla pues, ja ha començat el 2022 i 25. A nivell de la salut humana pues, està en la vigència del control del consum dels antibiòtics amb uns equips que és l'equip PROA, que estan organitzats tant a nivell d'hospitalari com a nivell de primària per l'optimització i l'ús d'aquests antibiòtics i assegurar un bon ús dels antibiòtics. També s'ha estimulat i s'ha millorat molt en el que és la vigilància de les resistències i d'aquest consum dels antibiòtics. I per altra banda, el que és, podríem destacar també el que és la formació, si pots passar, si us plau, donant aquestes normes que he comentat abans, 12 normes que estan establertes per al bon ús dirigit, no? Perquè tots i tots els sanitaris puguin fer aquest bon ús. A nivell de la salut animal podríem destacar el programa REDUCE, que seria la reducció dels antibiòtics en diferents animals. Si pots continuar, si us plau. I llavors comentar que a nivell del sector porcí s'ha pues, disminuït molt la reducció a nivells mínims de reducció de la colistina i també l'utilització d'altres antibiòtics en què està comptabilitzat entre un 38 i un 56%. A nivell del sistema de salut ambiental, que pots passar, Carles? Disculpa. Sí, podríem dir com ja s'ha parlat molt, no? I ja l'ha comentat també la Caroline, com està interaccionat, no? El que seria les accions que fem com a nivell de l'individu, tenint en compte, com ha explicat Jacob, també els diferents reservoris que tenim de malalties infeccioses, que on podien tenir aquests reservoris ja contenir les resistències antimicrobianes. A la banda dreta, doncs, com podem veure les diferents accions que realitzem tant a nivell de l'hospital i a nivell quotidià. I com afecta aquestes resistències, com estan dirigides i com poden transmetre en el medi ambient a nivell de les aigües superficials, dels aliments, etc. Val, comentar només a nivell de Catalunya els diferents, si pots passar aquesta també. I així podem dir les diferents accions que hem estat realitzant van molt dirigides a el que acabo d'explicar a nivell del PRAN i van dirigides tant a la formació i conscienciació a nivell de tota la població en general i també dels diferents professionals. Si pots continuar, la següent, sisplau. També a Un nivell minut, de... mira. Vale.
A nivell de, moltes gràcies. A nivell dels diferents projectes en investigació de l'aigua, si pots continuar també, i què estem fent a nivell de la xarxa de vigilància epidemiològica, entre altres aspectes, i a nivell del sistema de notificació microbiològica, comentar una mica aquesta diapositiva, doncs com es va posar en marxa, si pots anar continuant i així podem veure aquesta diapositiva més ràpida. Doncs podem veure a nivell d'aquest sistema de notificació microbiològica que aporta informació de confirmació microbiològica i també de resistències antimicrobianes, que es va posar en marxa, en funcionament l'any 1993, i el 2015 es va posar d'obligat compliment i de notificació obligada per tots els laboratoris de microbiologia amb uns protocols de resistències antimicrobianes. I ara, doncs, des de l'any 2022, estem aportant informació que la deixem penjada a la pàgina web. I ara, doncs, la setmana vinent, tenim una presentació aquí en l'ECMID, en el Congrés de Malalties Infeccioses, que es celebrarà aquí a Barcelona, i on exposarem un dels primers resultats, no? Si pots continuar bueno, comentar que dintre de la vigilància es recullen els diferents microorganismes que podem veure subratllats en color blau aquí a la dreta. Serien aquests microorganismes que estan relacionats amb l'assistència sanitària i són aquests, la majoria dels patògens que estan inclosos dintre de la llista dels principals patògens de l'Organització Mundial de la Salut com un perill important, és a dir, les superbactèries i per l'elevada mortalitat que ocasiona. Si pots continuar. Aquí podem veure els primers resultats. Podem veure si ens fixem per exemple, en la Pseudomonas aeruginosa, i com des de l'any 2016, comparant el 2022 amb el 2016, hem pogut detectar algunes disminucions de resistències antimicrobianes per a determinats antibiòtics i per a determinades malalties. I això, la veritat, que ens alegra donar aquesta notícia, que l'hem compartit amb l'equip que estem en el comitè del PROA, per poder analitzar i avaluar les diferents accions. Però si pots passar i Sí, ja comença. hauríem d'anar acabant. Sí, ja pots passar, perquè al final el resum seria aquest, no? Que per a alguns microorganismes hem pogut detectar aquest fet, no? D'una petita reducció de resistències. I després, doncs, bueno, comentar aquí en aquesta última diapositiva, doncs a nivell mundial n'hi ha la setmana de conscienciació sobre el bon ús dels antibiòtics i el Dia Mundial de l'ús adequat de l'antibiòtic és el 18 de novembre, que està contemplat, i des del Departament de Salut es fan diferents accions i comunicacions, etcètera, per continuar conscienciant a la població. I bueno, ja està. Moltes gràcies i disculpeu tot això, aquest enrenou de la presentació. Disculpeu. Moltes gràcies, Pilar. No pateixis, al final s'ha vist bé. Gràcies, molt interessant la teva ponència. I bueno, les resistències antibiòtiques, com has dit, suposen un gran repte per abordar-lo cal l'aplicació de diverses disciplines i sectors científics. Justament d'aquesta constatació de la necessitat de col·laborar entre diferents disciplines és on va sorgir el marc conceptual de One Health fa unes dècades, del qual ara ens parlarà el Manel López Bejar. El Manel López Bejar és degà de la Facultat de Veterinària de l'Autònoma i expert en biologia de la reproducció i benestar animal, amb una trajectòria destacada en la intersecció de la salut humana, animal i ambiental. Com a professor i investigador en veterinària, el seu treball es centra en l'endocrinologia reproductiva i del benestar animal, essent clau per avançar en els conceptes de One Health i One Welfare. La seva recerca contribueix a entendre millor com la gestió del benestar i la salut reproductiva en animals pot influir en els ecosistemes i la salut pública, aspecte cabdal per a la salut planetària. Anel, quin és l'origen i la importància del marc de One Health per treballar la salut d'una manera integrada? Com vulguis. Doncs moltes gràcies, un plaer ser-hi.
I doncs ser el darrer, no?, presentador d'aquesta sessió tan interessant que hem compartit. I vaig a compartir doncs la pantalla per la presentació. Es veu bé. Veritat? Sí. Espero. Encara ens avisen. Ara, sí. D'acord, moltes gràcies. Doncs sí, ara doncs, m'agradaria fer una visió doncs, integradora de la salut, el terme utilitzat com a One Health, no?, que podríem traduir com a una sola salut. I doncs, hem parlat de l'aspecte mediambiental, la repercussió sobre la salut humana, i hem parlat també d'aquesta doncs, interacció entre salut animal i salut humana. I això és el que ens centraré a continuació en aquesta presentació. Molt bé. Que el terme una sola salut, One Health, és un concepte, no, que reconeix i promou la interdependència entre les saluts animal, ambiental i humana, no? És a dir, quan parlem d'ambiental, entenem com l'entorn global, entorn social, entorn professional, medi ambient, i doncs, també en aquesta interdependència fins i tot incloem les plantes. Així, doncs, tot està interconnectat, de manera que l'afectació d'una de les parts d'aquestes interseccions comporta doncs, canvis a les altres parts. I un exemple doncs, que hem parlat durant aquest matí és que la pèrdua de biodiversitat, per exemple, evidentment afavoreix les malalties de transmissió vectorial, com anirem parlant doncs, a continuació. Molt bé. Doncs, aquesta interconnexió dels dominis de salut, a nivell doncs, animal, ambiental i humà, clar, no és un concepte nou, és un concepte del qual en parlem molt ara, a partir doncs, de la pandèmia, de la Covid, però que evidentment ja porta una trajectòria, no? Porta una història. Efectivament, guanya protagonisme, guanya doncs, importància a mesura que els reptes són molt, molt més globals i són planetaris, com hem comentat durant tota la jornada d'aquest matí. La globalització, no? El transport, el moviment de persones, i doncs, que al final doncs, els efectes o els factors que aconteixen a unes zones geogràfiques del planeta comporten afectacions a altres llocs, no? El que és important és que ens adonem que totes les malalties i els problemes ambientals no respecten les espècies, és a dir, per ser espècie humana no estem per damunt d'altres espècies en quant a les possibilitats d'afectació d'algunes malalties, ni tampoc hi ha límits geogràfics. Els límits entre països els marquem nosaltres, no? Per tant, doncs, aquest és un aspecte important. I com a exemple, no he volgut posar el de la Covid, que el coneixem, he posat l'exemple, per exemple, de l'Ebola, del virus de l'Ebola, que doncs, l'afectació humana està relacionada directament amb el maneig de la vida salvatge, de la vida silvestre, com ratpenats o els micos, que també afecten, també els afecta el virus, i tot això està, doncs, evidentment, influenciat pels canvis mediambientals, la pèrdua doncs, de massa forestal, la deforestació, el canvi climàtic doncs, i la pèrdua de biodiversitat, que doncs, podria ser un buffer, no?, que limita l'extensió de les malalties. Evidentment, l'afectació o el control, no? L'actuació per tal de controlar el brot implica una aproximació, un enfoc multidisciplinar. Metges, veterinaris, ecòlegs, sociòlegs, economistes, etc. També es dona la circumstància que, al posar aquest exemple, també sabem que els gossos de la zona tenen doncs, alta seroprevalència, és a dir, tenen anticossos contra el virus, però no mostren malaltia. Per tant, aquesta interacció entre espècies ens ensenya moltes vegades doncs, a com abordar tipus o afectacions, malalties com aquesta. I deia que One Health o una sola salut no és un terme nou, no és un concepte nou. De fet, ja el 2004, la Wildlife Conservation Society i la Universitat Rockefeller ja van fer un primer simpòsium sobre One World, One Health, alertant de les possibles conseqüències d'afectacions doncs, globals, de pandèmies, si no se seguien una sèrie de principis bàsics. Aquesta trobada el 2004 va doncs, apostar perquè féssim un enfocament més holístic, més global, per tal de prevenir malalties epidèmiques i episodies i així mantenir la integritat dels ecosistemes on conviuen humans, animals, plantes i la biodiversitat.
I en aquests principis, que es diuen principis de Manhattan, ja s'ha posat, són 12, ja s'ha, després d'haver, expansions de virus com el del Nil, Ebola, la virola dels micos, la malaltia de les vaques boixes, la grip aviar, doncs en base a aquests antecedents emeten una sèrie de principis, 12 en concret, que ja venen a insistir en la necessitat d'abordar de forma holística, de forma integrada, la salut planetària de forma global, que ja alerten sobre l'ús que estem fent del Terra, no? del planeta i de l'aigua en concret, que també alerten sobre la importància de la vida silvestre, de la vida salvatge, doncs, com a focus de prevenció, de vigilància sanitària i de mitigació també per l'expansió de les malalties, que també aposten perquè la conservació de la biodiversitat és essencial, perquè realment no sabem com, però sí que sabem que actua com a buffer, com a assegurança per la progressió de malalties o epidèmies, i això ens dona una situació de privilegi per pal·liar els efectes de disseminació de malalties. Venen també a parlar de la importància de controlar i reduir el moviment d'animals salvatges, la venda il·legal o el comerç il·legal de fauna salvatge, la sobreexplotació de la fauna salvatge en molts indrets del planeta. Venen a dir-nos també que l'eliminar de forma massiva espècies salvatges no funciona per controlar malalties. Ja el 2004 ens venen a dir que necessitem una vigilància sanitària global, des dels animals domèstics, animals de producció, animals salvatges i de medi ambient en general, per ser eficients i poder tenir eines per actuar davant de possibles epidèmies. En el fons, molts d'aquests principis són els mateixos que avui en dia movem com a conseqüència de la pandèmia de la Covid. I la FAO, veient l'impacte de la Covid, això ja és posterior, no? Ja ha passat la Covid, ja estem parlant del 21-22, com a conseqüència dels efectes de la crisi de salut humana per la Covid, i sabent que el 60% de les malalties infeccioses humanes provenen d'animals, que són les zoonosis, el que venen a veure és que hi ha una necessitat d'accions coordinades i la FAO, l'OMS i l'Organització Mundial de Salut Animal s'uneixen per formar una entitat juntament amb el Programa Ambiental de les Nacions Unides, s'uneixen per fer un panel d'experts en els quals puguin donar indicacions per tal d'establir polítiques globals, holístiques, per fer front a possibles pandèmies en el futur. I així, la definició que fan aquest quadripartit d'associacions supragovernamentals és que reconeix que la salut de les persones, els animals domèstics i salvatges, les plantes i el medi ambient en general, incloent els ecosistemes, estan absolutament relacionats i són interdependents. Per tant, necessiten una activitat o una acció, un enfoc multisectorial, multidisciplinar i global a nivell de la societat per tal de fer front a possibles amenaces per la salut del planeta. I en el fons, el que ens venen a dir, això és un esquema del Center for Disease Control and Prevention dels Estats Units, és que per tenir una salut planetària que englobi salut dels animals, salut humana i salut de l'ambient ambient, és necessari que tots els sectors, tots els stakeholders, tots els participants, tots els actors es posin d'acord, treballant plegats de forma coordinada i aportant la conscienciació a la ciutadania que és necessària per arribar a aquest objectiu. O d'una altra manera, les necessitats de la societat, necessitats urbanístiques, necessitats de creixement a nivell local, a nivell nacional, a nivell rural, a nivell urbà, han d'estar coordinades i que tots els actors implicats treballin de forma conjunta, de forma col·laborativa, per donar les eines necessàries per poder fer front a les amenaces que afectarien a cada un que tenim en l'actualitat. També les Nacions Unides
arrel de la pandèmia de la Covid, emeten un decàleg. Un decàleg que ja venen a dir que, evidentment, es preveu doncs, possibles futures pandèmies degut, i això ho he anat comentant durant aquests dies del seminari, degut a l'augment de la demanda de proteïna d'origen animal de tot el planeta, doncs la intensificació de l'agricultura, doncs l'explotació i ús incrementat de lo que és la vida salvatge, dels animals de vida salvatge, de l'explotació dels recursos naturals, de la urbanització, que doncs, bueno, evidentment nosaltres pensem al nostre indret, no? al nostre país, però que hem de fer com a salut planetària una visió global de com està doncs avançant l'aspecte d'urbanització i creixement poblacional a nivell del planeta. Altres factors són doncs, l'increment de viatges, de transport, els canvis en les cadenes alimentàries i, com hem dit també aquest matí, el canvi climàtic. No? I que doncs, l'única acció possible per fer front a aquestes amenaces són accions col·laboratives del tipus de One Health, tots junts, col·laborant, coordinats i conscienciant la societat. També des del punt de vista de l'ambient, la OMS el que ens ve a dir és que doncs, el medi ambient, l'ecosistema, juga un paper doncs, a molts nivells. Reservori, com hem parlat aquest matí, de medi de transmissió de potencials malalties i que, per tant, doncs, juga un paper molt important per assegurar el nostre benestar físic i mental com a espècie humana. I que doncs, aquestes interaccions entre els humans, l'entorn i els animals no tan sols és un risc pel benestar humà des del punt de vista de malalties, sinó que també com a reservori que és el medi ambient, és un reservori de productes químics, com aquest matí ha explicat també la Carmen. I, de fet, malgrat el DDT està erradicat del nostre continent fa més de 50 anys, encara són capaços de determinar la presència, l'existència de metabòlits del DDT com a insecticida, per exemple, en rapinyaires. En la cadena tròfica de vida salvatge, el rapinyaire ocupa doncs, la posició més alta, s'alimenta de carn d'animals que estan per sota d'aquesta cadena tròfica. Per tant, està a dalt de tot d'aquesta cadena tròfica a nivell ambiental i si veiem i si determinem que tenen metabòlits del DDT, evidentment també hi haurà espècies inferiors a nivell de la cadena tròfica que també en tindran. Pressuposant que probablement també l'espècie humana com a element d'aquesta cadena tròfica també té un risc al consumir doncs, proteïna d'origen animal, per exemple, de medi salvatge. I no només derivats del DDT, també nous químics, com són els retardants de la flama, alguns derivats de plàstics que utilitzem doncs, per confeccionar roba, també apareixen doncs, en aquests animals que ocupen aquest lloc a la cadena tròfica. Clar, des del punt de vista de l'OMS, la protecció i la restauració dels ecosistemes és indispensable. No només per ells mateixos, no només per mantenir la biodiversitat, sinó també per assegurar aquest paper de protecció que fa de la salut humana i de la salut animal. És indispensable doncs, mantenir vigilància sanitària. És difícil mantenir vigilància sanitària a tot el planeta, perquè ja a dures penes, a nivell de societats més evolucionades, més desenvolupades, ja tenim doncs, certes dificultats per saber què està passant a nivell de medi obert, de medi lliure, de medi doncs, silvestre. Però, per exemple, doncs, seria important recollir informació sanitària de no només la fauna salvatge, sinó també, que això ho fem, de la fauna de producció i també de la fauna, diguéssim, que suposa les mascotes. Tota la informació que provingui del món animal, evidentment, ens ajudarà a establir predicció de possibles expansions de malalties. I doncs, aquest enfocament de One Health es considera com indispensable per fer front a aquestes situacions transfrontereres, transdisciplinàries i internacionals a les quals ens enfrontem com a planeta. Quines eines tenim? Bueno, doncs, com que parlem de One Health és una prioritat
Per exemple, la Unió Europea, a través, mitjançant el programa EU for Health, el que fa és prioritzar tota aquella investigació, totes aquelles oportunitats en les que es promogui enfocs One Health en polítiques sanitàries. I gran part de la inversió en Health se'n va cap a aquestes accions vinculades a One Health. També la OMS, la FAO i l'Organització Mundial de Salut Animal i Nacions Unides, el programa ambiental, també es posen d'acord per fer conscienciació a nivell de tot el planeta. I fan divulgació, educació, conscienciació, com hem dit abans, sobre seguretat alimentària, control de malalties zoonòtiques, malalties tropicals, salut ambiental i resistència antimicrobiana. Perdó. El 22 va ser descrit a nivell internacional com l'any del One Health a Espanya i també a Europa, per les accions prioritàries de la Unió Europea i també a Europa, i a Espanya, també constitueix el 2022 un canvi de paradigma en quant a com abordem o com entenem que s'han d'abordar els problemes. Cita en aquest cas que molt abans d'aquest 2022, IES Global ja va ser un dels pioners en aportar aquest concepte de One Health, aquesta interacció entre àmbits, especialment en el medi ambient, però van ser els pioners en entendre aquesta aproximació, aquest enfoc d'una sola salut. També el Ministeri, a nivell del Govern d'Espanya, el Ministeri de Sanitat, va desenvolupar un pla estratègic de salut i medi ambient que dura fins al 2026, aportant recursos sempre i quan es vulgui fer prevenció i control de malalties disseminades per vectors o coordinació entre unitats governamentals o també conscienciació o coneixement sobre maneres del risc en malalties disseminades per vectors. Per tant, accions concretes per part del Ministeri. Sí que és veritat que no existeix una entitat governamental ni a nivell espanyol ni a nivell europeu que englobi o que sigui un observatori o una unitat de One Health que doni aquella coherència. Totes les accions provenen de diferents ministeris, per exemple, en el cas d'Espanya, però sense una organització, sense una coordinació de tots ells a nivell d'entitat que pugui ser una referència. A nivell no governamental existeixen multitud d'iniciatives durant el 2022, durant el 2023 i fins i tot aquest 2024 de diverses entitats públiques i privades que s'organitzen per fer estructures guiades per One Health. Per exemple, la plataforma One Health és una plataforma vinculada al 3 de novembre, que és el Dia Internacional de One Health, en la qual intenten fer lobby polític per tal de buscar polítiques conjuntes en direcció a una sola salut. I està formada per ecòlegs, bioempreses, com veieu aquí una llista d'especialistes en infermeria, especialistes en biomedicina, en ciències ambientals, els col·legis de medicina, els col·legis d'infermeria, els col·legis de biologia, veterinària, totes les associacions col·legials de la salut, empresa privada i societats científiques, universitats, de manera que es constitueix aquesta plataforma One Health amb la intenció de crear aquesta conscienciació i fer acció de lobby polític. També existeixen professionals que ja han estudiat sota el concepte de One Health. Per exemple, aquest és el primer màster a nivell mediterrani en One Health i ja és la vuitena promoció. És a dir, que ja estem parlant de que molt abans de la Covid ja s'intentava fer aquesta visió integradora, global, de la One Health per fer front als riscos, a les amenaces del futur. Fins i tot l'esborrany del Pacte Nacional de Salut, que està a espera que pugui passar a nivell polític perquè s'ha aprovat, fomenta o un dels reptes del sistema, el primer repte del sistema ja inclou que cal introduir polítiques de salut que vagin més enllà dels límits tradicionals i del sistema sanitari i que es doni una visió més àmplia d'acord amb els actuals principis de One Health i de salut planetària amb una major implicació interdepartamental, intersectorial, intergovernamental, que treballin conjuntament amb la comunitat.
Quines són les àrees clau per treballar-hi? Perquè... Tres minuts, Manel. Gràcies. Moltes gràcies. Ja ha passat 17 minuts, ja? Que ràpid. Gràcies. Doncs les àrees clau per treballar-hi és la col·laboració interdisciplinar. Requerim treballar professionals de diverses disciplines, evidentment, medicina humana, veterinària, ciència ambiental, salut pública, ciències socials, humanitats, tots ells, per constituir aliances sòlides. En problemes concrets i en problemes globals, és a dir, de forma global, a part de les accions que es puguin fer doncs, davant, per exemple, emergència del virus del Nil, doncs, etc., que sigui també a nivell global. Polítiques que abordin qüestions relacionades amb malalties zoonòtiques, resistència a antimicrobians, seguretat alimentària i conservació del medi ambient i altres reptes interconnectats, seria bo que estigués d'una manera concret en una entitat única i no dispersa. Vigilància sanitària i detecció precoç de riscos. Necessitem doncs, donar més importància a les unitats que tenim de vigilància sanitària, donar-li doncs, més importància a les seves activitats i més suport i doncs, seguir avançant en la recerca i la innovació en l'àmbit de la One Health. Promoure l'educació, això és molt important, i desenvolupament de capacitats en One Health i conscienciació pública. Hem de ser capaços de transmetre a la societat que tot està connectat i que hem de preveure, hem de ser conscients de riscos zoonòtics a nivell de societat i d'aquesta manera podrem avançar per fer front a possibles pandèmies del futur. I per acabar doncs, aquest quadre que explica el cicle de la One Health, del One Health i aquí baix d'aquest esquema ens marca doncs, la progressió. Necessitem educar, necessitem conscienciar per tal de poder fer una predicció temprana, una predicció doncs, el més aviat possible amb les eines que tinguem, necessitem educar per tal de veure, per tal de saber doncs, quan hi ha aquests riscos a nivell de possibles zoonosis, per exemple. I a partir d'aquesta predicció, anar a una detecció també temprana i a l'aplicació d'eines de control. Quins són els riscos? Doncs els riscos estan doncs, clars, són el canvi climàtic, la deforestació, la sobreexplotació de la vida silvestre, el tràfic il·legal d'animals o, per exemple, la producció animal de forma intensiva. I això és una llista d'exemples d'enfocaments de One Health que ja comporten accions coordinades i que ja els estem fent. Estem fent aspectes de vigilància i control de malalties zoonòtiques, estem fent efectes, com hem parlat abans, no? La Pilar, custòdia antibiòtica i prevenció de resistències, prevenció i control de malalties transmeses per vectors, Jacobo n'ha parlat, estem fent accions de food safety and security, conservació i gestió de la fauna silvestre, però hem de ser capaços de coordinar-ho, aglutinar-ho i tota una sèrie d'accions que ja fem, inclòs també la salut mental, que és una altra de les crisis, les quals també hem de vetllar perquè el benestar ambiental i el benestar dels animals està íntimament lligat també al benestar humà. I, per tant, al final, no necessitem esperar que hi hagi una malaltia. El benestar dels sectors, dels àmbits interaccionats, és indispensable per avançar cap a un futur. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Manel, per la brillant presentació i per lligar també totes les ponències d'avui. I ara... Sí, sí, fantàstic. I ara passem al debat. Tots els ponents. Malauradament ens comuniquen que el Jacobo no es podrà unir al debat. Tenim algunes preguntes per ell que ja li comunicaré. I ara ens passen moltes preguntes del Q&A que van descrivint. La primera és per la Caroline, que pregunten, existeixen estudis que demostrin el benefici dels espais lliures de qualitat en les vores urbanes, com platges, parcs agroforestals, rius i rieres? Sí, existen ja bastants estudis, no? del verd i no tant, però com va dir, el blau ja està consolidant i sí que hi ha algunes evidències que no venen tant de salut, però d'altres àmbits de ciències socials que, per exemple, mostren que el nivell de l'horitzó és important. Per exemple, per sentir bé, hem de poder veure l'horitzó així i quan hem d'aixecar molt, molt el cap així a un
un angle molt alt ens provoca com una sensació de por o malestar. Hi ha alguns estudis que apunten a aquesta direcció. Esther, jo crec que entenc que la pregunta és una mica així. Doncs la configuració de l'espai, tant l'altura, la distància dels edificis i com tot això influeix, no? I la literatura està cada vegada més consolidada en aquests sentits. En general, jo diria que per exemple, el verd i la natura provoquen una sensació de restauració i hi ha diversos mecanismes. I no sabem, no tenim clar tot, evidentment, no? Però hi ha diversos mecanismes, l'alternativa positiva que no havia posat, però una sensació de restauració, de baixada de l'estrès. Hi ha mecanismes així que la natura ens dona per aquest tema de biofilia. Doncs, si necessito més informació en si, puc buscar alguna revisió o alguna cosa així, però és cert que els mecanismes d'obert són múltiples i en cada estant, malgrat que sigui difícil entendre qual és el mecanisme en aquell moment, en aquesta circumstància, que està actuant, no? En general sabem que les característiques que la pròpia natura poden influenciar nostres percepcions i l'efecte que tenim, igual que diferents espècies i biodiversitat. Això és menys explorat, per exemple, si algunes espècies d'arborat, alguns passatges són més o menys beneficiosos, no? Allí segurament influeixen aspectes culturals o socials, però en general sí, que tots aquests factors compten. I per repeteixo, en general, la importància és tenir espais de qualitat que estan bé gestionats i que la gent tenen un accés fàcil i se senten segurs. Que la natura és algo que d'alguna manera hem donat per com garantir que tot el món vol i que senten segurs en la natura. I realment tampoc és així, no? Hem d'assegurar que hi ha unes condicions que la gent, per exemple, temes d'il·luminació o accés que donen aquesta sensació per tothom. Bueno, és una pregunta, una resposta una mica llarga, Pedro. No, però perfecte. Moltes gràcies, Carolina. Pilar, hi ha una pregunta que diu: ha comentat que s'ha produït un estancament en la recerca i desenvolupament de nous antibiòtics. Quin paper juga o quin és el posicionament de la indústria farmacèutica en la lluita contra les resistències als antibiòtics? Bé, jo entenc que això ja és bueno, aquest tema de la innovació en antibiòtics és un problema que ja ve de fa molts anys, eh? I de fet, a nivell de la indústria farmacèutica són problemes, o sigui, la seva investigació és comportat molts anys d'investigació i de proves. Vull dir que és un procés molt llarg i molt complex, a part de molt costós a nivell econòmic, no? Llavors, això ja és un tema que ja es va posar sobre la taula fa molts anys. I sí que és veritat que s'està incentivant i s'està estimulant a les indústries farmacèutiques perquè puguin desenvolupar i analitzar altres possibilitats de tractaments, no? Mentrestant, o sigui, perquè sí que és veritat que encara que tinguem nous antibiòtics, que ja hem vist, no, la segona diapositiva, he pogut veure com tenim nous antibiòtics i amb l'utilització que estem fent, en 10 o 20 anys com a màxim tenim una nova resistència antimicrobianes. Vull dir que sí que podem tenir nous antibiòtics, però el més important és fer un bon ús racionalitzat amb consciència a tota la població, no només a nivell de salut animal, salut ambiental, salut humana, i també molt important a nivell de la conscienciació de tota la població, no? No utilitzar, i que ara, pues, afortunadament, tenim un ús més restringit tots, no? Que a nivell però personal, no? Bueno, a nivell de la humana. I sense aquest utilització i aquest conscienciació no ens en sortirem, no? O sigui, ja podem innovar i crear nous fàrmacs, però que si no fem un bon ús no ens en sortirem. Sempre. Conscienciació primer. Prevenció. Gràcies, Pilar. I en Manel demana la paraula. Sí, gràcies. Volia, doncs, no, volia aportar el que ha comentat la Pilar, no? Que efectivament, cada vegada hi ha menys ús
indiscriminat d'antibiòtics a nivell de producció animal, sobretot al món desenvolupat, i també lligat a un increment de les condicions de benestar dels animals. Quan millor puguem tenir l'estat de benestar de l'animal en producció, menys antibiòtics necessitem, menys afectació del sistema immunitari, més eficiència productiva, més benefici econòmic. És a dir, la clau també passa per ser capaços de mantenir els animals, sigui en producció, sigui en vida salvatge, sigui a nivell d'animal de companyia, en les millors condicions de benestar possibles. Això limita la necessitat d'ús d'antibiòtics i és un benefici també directe per a la salut humana, evidentment. No? Gràcies. Gràcies, Manel. Vull que aquestes situacions de win-win-win, no? De co-benefici. Tenim una pregunta per tu també que ens diu, tenint en compte la importància del mar de One Health, creu que existeix un bon treball conjunt i col·laboració entre professionals veterinaris i professionals sanitaris? Ho has esmentat al final. No sé sí. Si... Sí. Gràcies. Existeix molta voluntat, no? I existeix molta, per exemple, al PRAN, no? El tema de resistència a antibiòtics, estem treballant conjuntament diversos sectors professionals. I existeix doncs, accions concretes específiques de molt bones col·laboracions. Per exemple, doncs, aquest divendres que ve, l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i Veterinària, la Facultat Veterinària, muntem una jornada, no?, sobre riscos i beneficis de la tutorització de mascotes, no? És a dir, per parlar dels riscos de major doncs, predisposició a al·lèrgies per als animals, però també els beneficis emocionals, de suport psicològic, de suport terapèutic, de suport, no?, a nivell de psiquiatria o a nivell de suport també fins al pedagògic. Existeixen accions individuals, específiques, però crec que falta aquella estructura macro que pugui doncs, aglutinar accions globals. No? Jo sé que el Departament, per exemple, de la Generalitat, doncs, Salut i Acció Climàtica, dos departaments col·laboren de forma activa, però perquè hi ha aquesta voluntat. Doncs, de forma general, i no parlo només de Catalunya o Espanya o Europa, falten unitats macro que puguin donar aquesta visió necessària de guia i que sigui un punt de referència. Però, bueno, és la meva opinió. Gràcies. Moltes gràcies. Per la Caroline tenim una altra pregunta que diu, amb la situació de sequera, creu que seria prioritari regar els espais verds a les ciutats? Sí, aquí entro una mica més en opinió, perquè tampoc hi ha un estudi que puc citar. Però jo crec que sí, jo crec que, com he dit, la natura és un gran aliat que té múltiples beneficis i estem aquí en un punt que podem desactivar, podem activar un cicle viciós, un cicle beneficiós. I hem d'anar amb molta cura aquí, perquè en quant més verd triem de la ciutat, deixem morir, després més color farà, menys pluja tenim, és a dir, activem tot un cicle que ens costa molt. I hem de pensar que alguns tipus de verds costen molt de créixer bé. Perdre un arbre, un arbolat, un canopé que dona ombra i dona aquest tipus de neteja d'aire i tot això, costa dècades de recuperar. Doncs jo crec que sí que és prioritari. A veure, entro una mica aquí i perdona que sigui una mica radical, però a mi m'agrada saber com estan els estats dels camps de golf i els camps de futbol a Catalunya en aquest moment. Les piscines dels hotels turístics, si estan plens o no. Perquè jo sé que el verd s'està deixant morir. I això em preocupa perquè no necessitem per millorar i donar aquestes condicions en espai públic. I crec que és molt important entendre que si deixem morir ara, el cost en salut i el cost de reemplaçar per l'ecosistema aquest verd és molt alt. I crec que això no estem com connectant. Com han dit Pilar i Manuel Jacobo, falta aquesta visió més llarg termini, més mig i llarg termini, més holístic. I tenim una manera d'entendre i calcular en el full de càlcul, que no sóc economista, que per mi no és holístic. Mirem un sol sector i mirem els costos i no estem veient la panorama total. Doncs el calor en Catalunya és un problema molt important que tenim. I l'aliat que tenim per realment fer front a això de manera sostenible no és l'aire condicionat, és el verd
i altres mecanismes. Doncs hem de donar prioritat a protegir el verb verbal i a altre tipus de verb perquè no necessitem per múltiples beneficis que dona. Doncs quan calculem i quan entenem que perquè, sisplau, tenim aquesta visió holística. Moltes gràcies, Carla. Sí, crec que estem tots d'acord. La visió sistèmica és molt necessària i més quan parlem de salut planetària, One Health ha sortit en totes les sessions. La següent pregunta és per la Pilar. Ens pregunten si l'aigua provinent de plantes de tractament conté algun tipus antibiòtic usat en el procés de depuració. Pues la veritat que m'heu d'això, perquè aquest tema jo no sé si algú dels ponents em poden ajudar, però en aquest sentit jo sé que s'estan fent anàlisis, es fan determinacions a propòsit, no? Però ja molt de detall, pues, la veritat que desconec. És molt específica. Exacte, tan específic. O sigui, aquesta vigilància d'aigües residuals hem estat treballant amb els companys, no? A nivell de protecció de la salut i amb l'ICRA per al tema sobretot de la Covid i tal, i sí que en teníem projectes també de determinar també resistències antimicrobianes en les aigües residuals. Vull dir, que sé que n'hi ha els companys que determinen, però no sé exactament, no tan específic, cap a on van determinat, no? Gràcies, Pilar. Gràcies. Hi ha una pregunta que va per la Pilar i pel Manel, que ens diu, pensant en el concepte de One Health per les resistències microbianes, en els controls de vigilància d'antimicrobians en animals, hi ha uns límits màxims permesos que suposa que al llarg de la nostra vida menjant aquesta dosi no ens provocaria cap dany? Vista la presència d'aquestes substàncies, s'ha vist de modificar la quantitat segura d'aquests antibiòtics en animals que van a consum humà? Bueno, no sé, Manel, si vols començo jo la part aquesta, però bueno, tu mateix, eh? No, tu, endavant. No, en el sentit, evidentment, tenim, i ara dintre també del PRAN, no? N'hi ha unes, s'estan unificant i ja s'estan realitzant i després es porten a les diferents comunitats, les diferents guies terapèutiques, on aquí s'especifiquen els antibiòtics recomanats per diferents microorganismes amb les dosis determinades que estan permeses. En sabem que llavors és molt important realitzar, també que això no ho puc dir, i millorar el que són els diagnòstics. Els diagnòstics a nivell més de la primària, com s'estan fent ara per altres virus respiratoris que s'estan portant amb tècniques de diagnòstic microbiològic i també per altres malalties, que això permetrà fer un diagnòstic ràpid. Sabem, perquè sí que hem de tenir en compte que el metge assistencial, suposo que com veterinari, mentre que no saps quin microorganisme, quina malaltia infecciosa ocasiona, li dones un antibiòtic empíric i llavors aquí pues, estàs una miqueta que no saps ben bé com funcionarà. Però, clar, si no fem un cultiu d'aquelles soques, no podrem saber quin microorganisme ocasiona. O sigui que, per una banda, està molt bé que tinguem un diagnòstic ràpid, però, per altra banda, si no fem servir els mètodes més convencionals com són els cultius, no sabrem el microorganisme, no sabrem la resistència antimicrobiana i no podrem adaptar aquell antibiòtic. No? Llavors, per una banda, tenim aquesta dosi i si tenim resistències, hem d'augmentar la dosi o combinar amb altres antibiòtics que amb la limitació que en tenim. No? Suposo que a nivell dels animals em passa una cosa semblant. Sí, bueno, dir que clar, que diguéssim que el moment en el qual estem actualment mai ha estat més segur menjar productes d'origen animal que ara mateix. És a dir, que bueno, per les accions polítiques i accions doncs, executives, doncs, qui no segueixi un límit de supressió d'un antibiòtic doncs, bueno, sancionat i evident que hi ha molt control a nivell de la indústria pels aspectes de seguretat alimentària. I diria que podem estar molt més tranquils ara que no fa 50 anys en aquest aspecte i que tant la llet com la carn doncs, segueixen uns, no, uns controls i uns seguiments que asseguren doncs, compliment de la llei i que podem, en aquest cas, no, doncs, bueno, estar tranquils. No obstant, i per introduir un aspecte també doncs, interessant és bueno,
cada vegada és més, més difícil, no? Diguéssim, prescriure antibiòtics des de part de la veterinària. Però bueno, també el que s'han detectat és no? resistència a antibiòtiques creuades entre mascotes i els tutors, no? dels nostres gossos i nosaltres mateixos. Diguéssim que en el fons, d'alguna forma, hem de també doncs, ser conscients de que hem de limitar també a nivell de les mascotes, a nivell de l'espècie humana també, perquè en el fons, al final, si jo tinc una mascota resistent a un antibiòtic i no, pues, llavors el problema el tindrà la mascota, però a l'inrevés també, no? Perfecte, gràcies. Sí, fer èmfasi en això, no? De que es calcula, no?, que el 70-80% dels antibiòtics van destinats a animals, no? I tenim en compte aquesta xifra. Val, tenim una altra pregunta per la Caroline, que diu, a la ciutat de Barcelona fa una calor insuportable a la via pública per l'efecte illa de calor, que comentava la seva sessió. Quines recomanacions feu als arquitectes que dissenyen places i parcs a les ciutats? Sí, en el chat he deixat alguns links que es passaran. Per exemple, tenim un curs que parla d'això, que és un MOOC d'una hora, que està molt bé. I també en alguns altres cursos de One Health i que podíeu consultar. I aquesta eina de la Diva és una eina molt ben creada precisament per donar una resposta a això, de poder jugar una mica amb els diferents tipus d'albedo i característiques urbanístiques d'ombra per intentar a fomentar la salut en els espais públics. Doncs realment necessitem més ombra. Per exemple, necessitem menys sol dur, diguem, de hormigón que absorbeix i més asfalt, que és que a més té calor molt, molt fosca, i necessitem més superfícies permeables i, efectivament, coses com la ventilació encruada, que no és tan important a nivell de, diguem-ne, que, bueno, que és més difícil de canviar, no?, la ventilació encruada a nivell de carrer, però de treballar totes aquestes solucions que moltes ja tenim dins de les solucions possibles, però jo crec que més enllà de lo que hem de fer de manera tècnica, perquè jo crec que ja sabem i ja nosaltres hem fet una guia i hi ha altres cursos, no?, de què es pot fer. Ai, no és que falta, jo crec que coneixement, però realment el repte és més allà de com estem treballant, com estem calculant i com estem fent aquestes coses. És a dir, sabem molt més de què hem de fer, de com hem de fer-lo, de com podem agafar una ciutat com les ciutats que tenim a Catalunya i de manera entre diferents sectors treballar junts i replicar les intervencions o bones pràctiques o polítiques que funcionen de manera sistemàtic i amb la rapidesa i amb la contundència i la valentia que cal per realment fer front als problemes que tenim. Doncs jo crec que el problema és més en com estem treballant, com estem fent les coses, que què hem de fer, perquè jo crec que moltes solucions ja tenim. Moltes gràcies, Caroli. Doncs anem ja 10 minuts tard del termini. Volíem agrair-vos moltíssimes gràcies per haver participat de la sessió d'avui, per compartir el vostre coneixement i la vostra expertesa. Ha sigut una sessió molt rica i us volíem, bueno, transmetre aquest agraïment. I ara haurem de tancar la sessió i ens veurem... Bueno, la Carolina ha dit que ja compartiria aquests links que es compartiran, els companys ho compartiran pel xat, ja ho han compartit. I recordar que ens queda l'última sessió del seminari, que és el dimarts que ve, que és l'última d'experiències i bones pràctiques. I res, un agraïment molt sincer a tothom. Portem aquestes sessions, estan sent un èxit d'assistents. Avui hem sigut més de 300, em comuniquen. I agrair-vos a tots i desitjar-vos una feliç diada de Sant Jordi. I ens veiem el dimarts que ve. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vagi molt bé. Bona diada. Bona diada. Bona diada. Bona diada.